¿Te preocupa la lluvia y el frío en Fallas? La Yard del Fil te presenta el mantón calentito con la tela que repele el agua y nuestro chubasquero transparente que cubrirá tu falda para que solo pienses en disfrutar y lucir tu traje de fallera. Somos fabricantes de cancanes, enaguas, pololos, delantales chocolateros, toda la lencería regional que te acompañará en los actos de nuestra fiesta más grande. La Yard del Fil, una empresa familiar de Tabernes de la Valldigna, dirigida hoy por la tercera generación, siempre innovando sin dejar de lado la esencia de la indumentaria tradicional. La Yard del Fil patrocina al Casal. Què tal? Bona nit, benvinguts. Una nit més ací al Casal. Setmana intensa la que estem visquent a la televisió de Gandia i Comarca Telesafor en este Casal especial durant tots aquests dies. Encara que vàrem arrencar al febrer, però ara sí és la recta final. El dilluns, el proper dilluns, tenim ja l'últim programa que centrarem l'atenció amb les dues falleres majors de Gandia. Però nosaltres en esta setmana el que estem fent és actualitzar tots els actes i tot el que està per vindre i el que ha passat també recentment al món de les falles. La festa està ahí, està al carrer, però també existeixen i hi ha diverses vessants falleres molt arrelades a la ciutat de Gandia, com és, per exemple, el que anem a mostrar-los aquesta nit, i és la mostra, mai millor dit, de Ligorio Ferrer. Esta mostra de teatre que participa en diferents comissions falleres amb les seues corresponents obres de teatre que han preparat i que, per supost, mostren durant uns quants mesos a tot el món que vulga el seu treball, la seva tasca de tots aquests últims mesos, perquè no és fàcil preparar una obra de teatre i molt més dintre d'un casal faller. Anem a parlar amb un dels membres de la Federació de Falles delegat al Ligorio Ferrer, qui s'ocupa d'organitzar aquesta mostra, que este divendres tindrà la seva cloenda i, a més, sabrem els premiats que tindrem de totes les nominacions que esta setmana s'han dut a terme. Parlem ja amb Andrés Francés, de la delegació de Ligorio Ferrer de la Federació de Falles. Andrés, bona nit, benvingut. Hola, bona nit. Què tal, com estàs? Molt bé, molt bé. Debutes este any, però debutes amb moltes ganes, molta il·lusió, imagina que moltes novetats per a tu, no? Sí, sí, la veritat és que sí. Jo fins ara he participat com a actor al Ligorio, però no ha estat mai dintre de l'organització. I abans d'entrar en matèria, Andrés, de lo que és la vessant d'actor, com es prepara un Ligorio, com entra en concurs una obra de teatre que prepareu durant tant de temps al casal, tu en este cas la Falla Vilanova, no? Correcte, correcte. Doncs són molts mesos, és que estem assajant durant molt de temps, és una preparació, no és una tasca fàcil. I no res, al final es veu el resultat, el públic, no? veu el resultat. Mm-hmm. Quan t'apuges a l'escenari, és cert que t'imposa un poc a l'hora d'actuar, a l'hora d'enfrontar-te a la gent, no? Que realment el que vols és un poc mostrar a tot el món el que has preparat durant tots aquests mesos, no? Però què és el que passa pel cap quan un obri el teló o té que eixir o li toca el torn i veu tot l'amfiteatre ple? Doncs és una sensació molt estranya. Són molts nervis, és previs a l'obra, durant l'actuació també, però una vegada entres a escena i ja veus que el públic reacciona d'una manera o altra, ja vas agafant-te i és molt satisfactori. Una sensació increïble, sí, no? Sí, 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 sí. Bueno, i ja parlem d'esta mostra de teatre Ligorio Ferrer, que des de finals de gener va començar al Museu Faller i que no ha parat de portar obres interessantíssimes. A mi m'agradaria que posaràs un poquet el punt de valor que té esta mostra en este 2023, sobretot per les diferents comissions. Correcte. Pues, enguany han sigut 8 comissions les que han participat, excepte una que va tindre un imprevist, han sigut 7, més a banda la cloenda, que serà aquest divendres, i estem molt contents des de la Federació de Falles de la participació,
i esperem que vagi més, el Ligori. Com es munta una mostra de teatres d'este tipus des del principi? És a dir, com, parleu en les comissions, vos presenten els projectes d'obra o ahir vosaltres no teniu res a veure? Correcte, sí. Prèviament tantegem una mica a veure qui són els que estan interessats, quines comissions falleres, quines companyies estan interessades. Aleshores ens reunim amb ells, acordem ja... Bueno, l'obra és lliure, nosaltres no entrem en aquest tema, però sí que ens reunim i acordem les dates amb ells, ells es posen d'acord. Òbviament, ha d'estar a concordància amb el calendari faller i aleshores endavant. Hi ha companyies de teatre que es poden presentar a banda de les comissions falleres o sempre tenen que anar arrelades a una falla? Exacte, exacte. Esa és la condició, diguem, sí, no? Sí, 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 sí. La companyia té que estar arrelada a una falla. Uh-huh. Exacte, sí. I a partir d'ahir hi ha un màxim de gent que es pugui presentar a les obres de teatre o un mínim o directament a l'aire lliure, és a dir... No, és lliure, és lliure. És lliure, exacte. Qualsevol pot participar. Exacte. Dona igual que una falla tinga més gent o menys, no? Exacte. Valora igual, no? Exacte. I vosaltres, a l'hora d'organitzar ja el que serà la cloenda el proper divendres, este mateix divendres, com ho prepareu? Com ho feu? Doncs enguany comptem amb com una gàbia teatre, que són de la Falla Carrer Major i Passeig, i ells s'encarregaran d'actuar, ells faran una obra que no ha pogut entrar a la mostra perquè no és una obra inèdita i ha de ser-ho per a poder concursar. O sigui, és el requisit indispensable, no? Que sigui inèdita l'obra. Sí, exacte. Aleshores, ells actuaran i quan acabem d'actuar farem el lliurament dels premis. Com de difícil deu de ser crear una obra de teatre? Jo no sé si tu has participat activament de la creació d'una obra de teatre inèdita. No hi ha una versió, sinó una original feta en puny i mà. No és el meu cas, no he pogut participar en la creació d'una obra des del principi, però entenc que serà una tasca complicada, com és la literatura, com pot ser qualsevol altre vessant. I imagina que també els actors tindran una tasca important a l'hora de memoritzar, d'aprendre com funciona quan assageu a un casal, per exemple, a l'hora de preparar-vos un personatge. Així és. La direcció de l'obra es prepara per veure quin personatge s'adapta més a... quin actor o actriu s'adapta més a cada personatge i a partir d'ahir és el guió, és estudiar-te-lo, és aprendre-te'l i començar a actuar. I assajar, imagina't. Assajar molt. Són molts mesos. Quantes nominacions hi ha més o menys dintre del que és la mostra, que és premis que es donaran el proper divendres? A més, de quants premis són en total? Són 8 nominacions, d'acord? I després seran els 3 premis al millor ús del valencià. 3 premis al millor ús del valencià. Exacte. Com es valora aquest tipus d'utilitzar el valencià o acoplar-lo? Quines valoracions se poden fer? És a dir, té que ser un valencià normalitzat? Té que ser... Perquè, clar, dintre de les companyies de teatre hi haurà moltes... Sí, exacte. Ha de ser un valencià normalitzat, que siga correcte. I el jurat s'encarrega de velar per a que així siga, no? I de puntejar en aquest sentit. Imagina que també vosaltres haureu elegit el jurat, no? Quines persones el conformen i més o menys com és el procés de selecció de reunions? Teniu reunions en ells? Com ho feu? Com ho seleccioneu? Doncs sí, són jurats que ja ens han posat d'acord amb ells perquè altres anys ja ho han sigut. Són jurats que han de tindre aquesta disposició per a estar en totes les obres, òbviament, i ells són persones, són directors, són actors, que tenen... La majoria d'ells tenen les seues tables al teatre i ells controlen d'aquest assunt. I, perfecte, així ho fem. Com ho valoren? És a dir, tenen un tipus d'orientació per a puntuar o cada un correspon o es fixa en actor, per exemple, l'actriu revelació, no? En el jurat, en aquest cas, se ho organitzen ells o tenen unes directrius a l'hora de valorar o puntuar cada un, com funciona? Sí, nosaltres li donem unes directrius, com puga ser la dicció, com puga ser com actua la persona quan...
com es maneja l'escenari quan, quan no està participant en aquest moment. Les donem uns, unes directrius, però bueno, això al final és lliure, ells, ells puntegen en funció de, també del que creuen, és convenient. Bueno, i al final el resultat, no, és el que podem veure o hem vist durant aquests últims mesos. Però hi ha que dir que hi ha que informar a la gent que està veient-nos que vol anar este divendres o que vull anar este divendres al Museu Faller, com pot aconseguir les entrades, on pot adquirir-les, és, no sé, és entrada lliure, contar-nos un poc. No, l'entrada té un cost de 6 euros, d'acord? I bueno, per aconseguir les entrades s'ha de posar en contacte amb la seva comissió i ells ho faran amb, amb qualsevol membre de la Federació de Falles o treballadors del museu que estan a la seva disposició. I no res, convide a tota la gent a participar d'aquesta cloenda, a que vagin a veure-la. D'acord? Consistirà en l'obra de Com una gàbia teatre. En primer lloc tindrà lloc l'obra a les 8:30 de la vesprada i quan acaben passem a la lliurament de premis. Qui no siga Faller pot anar al Museu Faller i comprar l'entrada allí mateix, en taquilla, sí. El mateix dia dels premis, de l'entrada, sí. De premis, sí, de la, sí. Mostra, no? Sí, exacte. El mateix, exacte. Divendres. Exacte. Imagina que allí estareu tot el món recolzant als, exacte. Nominats, exacte. No? Exacte, exacte. Sí, sí. Imagina que també totes les falles que han participat aniran, sí. A acompanyar a... Exacte. Esperem que n'hi hagi una afluència. Has tingut algun premi, tu, en alguna... en la teva trajectòria com a actor dintre de les falles? Doncs sí, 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 va ser, no? Tinc premiat amb actor revelació. Uh-huh. Sí, l'any 2018, si no recorde mal, amb una obra que vam fer de la cubana, com amb el Coco. Va ser una obra prou xula, prou interessant. Sí, bueno, sí. Este tipus d'experiències, Andrés, imagina que també te faran curtir-te com a actor i sí. A tu t'agrada? És algo al que en el futur t'agradaria dedicar-te d'una forma més professional o és un tipus de hobby? No, no, és un, per a mi és un tipus de hobby. Sí, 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 sí. Bueno, però lleves l'espineta, imagina. Sí, no? Sí, sí, sí. T'has clavat en la federació este any per primera vegada i has dit el Ligorio per a mi, no? Exacte. Pues Andrés, gràcies per vindre esta nit. Molt bé, a vosaltres. Ha sigut un plaer, que ho anotem tot el món per a qui no ho sàpiga, este divendres. A quina hora comença? 8:30? 8:30, exacte. 8:30 de la vesprada, Museu Faller de Gandia. Entrades a la venda en taquilles del museu per 6 euros o bé en les comissions falleres i ahí estan les entrades per a qui vulgui vindre, no? Que participe. Exacte. S'ho passarà bé, no? Quan sí. Menys. Sí, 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 sí. I, per supost, també sabrem totes les nominacions i els tres premis del millor ús del València. Del València. Molt bé, doncs he quedat dit. Ho anotem, és un acte més dintre de la programació de les falles de Gandia de 2023. Andrés, gràcies, bona nit i moltes bones falles. Moltes gràcies, bona nit. Que vagi molt bé. Gràcies. A tots vostès, ens esperem demà a un nou programa de El Casal, a Telesafor. Recorden que estem per streaming, telesafor.com, per a que ens vegin, per a que ens sintonissin i per a que es posen al dia de tota l'actualitat fallera que hi ha ací a la ciutat i a tota la comarca. Ja saben, com sempre, al Casal de Telesafor. Gràcies i bona nit. Adéu. ¿Te preocupa la lluvia y el frío en Fallas? La Yard del Fil te presenta el mantón calentito con la tela que repele el agua y nuestro chubasquero transparente que cubrirá tu falda para que solo pienses en disfrutar y lucir tu traje de fallera. Somos fabricantes de cancanes, enaguas, pololos, delantales chocolateros, toda la lencería regional que te acompañará en los actos de nuestra fiesta más grande. La Yard del Fil. Una empresa familiar de Tabernes de la Valldigna, dirigida hoy por la tercera generación, siempre innovando sin dejar de lado la esencia de la indumentaria tradicional. La Llar del Fil ha patrocinat El Casal.